Aquest any sabeu que estem amb el títol d'Organització i Govern de la Ciència i la Tecnologia i avui tenim el tema de recerca i societat. I em fa il·lusió donar-vos la benvinguda avui, especialment doncs, perquè sempre més o menys ens coneixem doncs, en aquest entorn, però especialment avui que tenim la Maria Pau Ginebra, companya de la Universitat i del CREP i de l'IBEC, doncs fa més també il·lusió presentar-la, tenir-la aquí, coneixent-la i només doncs, donar-vos les gràcies per estar aquí, gràcies a ella per fer-nos aquesta conferència avui i dono la paraula al Jaume Miranda doncs, que farà, com és habitual, doncs, la seva presentació. Endavant, Jaume, gràcies. Gràcies, Alicia. Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair a la professora Maria Pau Ginebra i Molins la seva participació en aquesta conferència d'aquest cicle. I sols esmentar del seu microcurrículum que tenim publicat en el programa per emmarcar, la professora Ginebra és catedràtica i directora del Departament de Ciència i Enginyeria dels Materials de la Universitat Politècnica de Catalunya. Veuran vostès que té un llarg currículum científic i enginyeril amb una gran quantitat de publicacions i 10 patents. Però també m'agrada subratllar que també és una fundadora. O sigui, són les persones que a partir del seu coneixement diuen que tenir coneixement i no emprar-lo els hi manca. I llavors crea una start-up. Una start-up on les seves idees, part de les seves idees, fructifiquen i es transformen en fets. Fets que ens ajuden als altres. Perquè hi ha que dir que treballa en àmbit de biomaterials, que és també un univers, en la part de la medicina regenerativa. No qual alguna vegada, algun dia, a lo millor jo tinc un invent creat per ella a sobre. Cal dir també que ha sigut 3 anys i crea, ha tingut durant 3 anys la distinció ICREA Academy. La distinció ICREA Academy 3 anys seguits, no seguits, però 3 anys, és també un fet molt important. Però de tota aquesta seva activitat científica, avui ens centrarem no en ella, sinó en que ha participat en tasques d'avaluació de l'activitat investigadora a agències de recerca en països d'Europa i el Consell Europeu de Recerca. I també ha ocupat càrrecs de responsabilitat a Espanya, a l'Agència Estatal d'Investigació i a la Comissió Nacional d'Avaluació de l'Activitat Investigadora. I també a Catalunya, és presidenta de la Comissió d'Apel·lacions de l'ACU, de l'Agència de la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya. Bé, s'insereix aquesta part de la seva experiència i coneixement molt bé dins del que és el lema del Dijous de Ciència d'aquest any, Organització i Govern. Ella ha participat en organismes de mesura d'aquesta organització i Govern, i ella ha posat aquest títol molt suggerent de recerca i societat. I, sisplau, professora Ginebra, la nostra pantalla és de vostè. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la presentació i per la invitació a participar en aquest cicle de conferències que, com deien, aborda aquests diferents aspectes de la organització i el govern de la ciència i la tecnologia. Jo voldria començar la meva exposició destacant el paper transformador que té la ciència dins la societat. De fet, ho tinc bastant fàcil, no cal anar gaire lluny per trobar un exemple ben eloqüent. El desembre de l'any 2019, com tots sabem, es va detectar la presència d'un nou virus batejat com a Covid-19 a Wuhan, a la Xina, i en pocs mesos es va estendre per tot el món i es va convertir en una amenaça global. Inicialment, les eines per fer-hi front no van ser gaire diferents de les que teníem al segle XIX, distància social, rentat de mans, mascaretes, no? Però mentre intentaven protegir-nos, la ciència treballava en el desenvolupament d'una vacuna o de diverses vacunes que es van aconseguir en un temps rècord, en menys d'un any. El fet de tenir aquesta vacuna
canvia totalment l'escenari i permet mirar el futur amb esperança. De fet, els resultats són molt positius. A casa nostra hem vist, perquè encara el percentatge de vacunació és baix, però ja hem vist un canvi radical en les nostres residències, on la protecció de la gent gran s'ha mostrat enormement efectiva. I en altres països que van més avançats en la vacunació, com Israel, que ha aconseguit vacunar més del 55% de la població, el diumenge sentia per la ràdio que havien registrat 0 morts per Covid-19. Per tant, aquí podríem... És un exemple molt, molt, molt eloqüent, com deia, de com la ciència ha fet la seva feina. Ara es tracta, evidentment, d'implementar la logística necessària per fabricar i administrar milions de dosis de la vacuna el més ràpid possible. És un exemple, entre molts, que podríem trobar d'aquest enorme potencial transformador que té la ciència en la societat. Jo penso que podem identificar alguns àmbits a on la ciència té un paper molt rellevant o tindrà un paper molt rellevant en els propers anys. Els podríem agrupar en tres grans àrees, crec, que podrien ser una, evidentment, és salut i qualitat de vida, que no només seria el cas de les vacunes, però el tema de la recerca amb el càncer, el tema de l'envelliment i qualitat de vida, el tema de tantíssimes patologies, el tema de la cerca d'alternatives als antibiòtics. Tenim molts fronts oberts dintre del camp de salut i qualitat de vida on la ciència té un paper central. Un altre àmbit diferent que tots disfrutem dia a dia i que ens ha transformat la vida i ens la seguirà transformant és l'àmbit de les comunicacions. Aquí englobaríem tant des del desenvolupament de materials semiconductors per dispositius electrònics, el desenvolupament del 5G i xarxes de comunicació més eficients, tot el tema de gestió de dades i d'extracció de la mineria de dades. Tot aquest és un altre àmbit que ja ens està canviant la vida, però que a curt termini també la ciència pot contribuir a transformar cap en positiu, si ho sabem fer bé, a la societat. I el tercer gran àmbit, després de ciència i comunicació, jo diria que és energia. Energia que cobrim des de les fonts d'energia renovables, les bateries elèctriques, la mobilitat sostenible, és a dir, buscar maneres de fer la vida de la humanitat sostenible i mantenint les bones condicions del nostre planeta. No? Aquests serien una mica els tres àmbits on penso que la ciència està tenint i tindrà un paper transformador enorme i on és molt important mantenir molt clar el nord aquest de que l'objectiu final de la ciència ha de ser el bé comú de la societat. Val? La UNESCO, que té una divisió dedicada a la ciència i a la interacció de la ciència amb la societat, ho diu amb unes paraules molt, molt eloqüents, remarcant que la ciència contribueix a garantir una vida més llarga i sana, controla la nostra salut, proporciona medicaments per curar les nostres malalties, alleuja els dolors, ens ajuda a proporcionar aigua i aliments per les nostres necessitats bàsiques, proporciona energia, fins i tot fa que la vida sigui més divertida. Tants exemples també de com la ciència contribueix a l'oci. Per últim, però no menys important, segueixo citant a la UNESCO, nodreix el nostre esperit. La ciència genera solucions per a la vida quotidiana i ens ajuda a respondre als grans misteris de l'univers. Té un paper específic en benefici de la nostra societat. Crear nous coneixements, millorar l'educació i augmentar la qualitat de la nostra vida. Dit això, un altre aspecte que no és poc important és el finançament de la ciència. Des d'un punt de vista pràctic, ja quan ens posem a treballar i a fer recerca, calen fons per finançar aquesta recerca.
Cal entendre, evidentment, el cost de la ciència no com una despesa, sinó com una inversió. I aquesta inversió, que clarament ha de contribuir a millorar la vida de la societat, aquest finançament ve de dues fonts, bàsicament. Històricament, el finançament ha vingut o bé de les entitats públiques o bé de les empreses. És necessària la col·laboració entre aquests dos àmbits de finançament i, de fet, tornant a l'exemple inicial de les vacunes, és un cas on s'ha vist que no hauria estat possible aquest desenvolupament sense la convergència del finançament i de l'expertesa pública o privada. És interessant veure com s'articulen aquestes dues fonts de finançament, concretament en el nostre país. I per això volia compartir amb vostès unes dades que il·lustren aquesta distribució. Aquí, en aquest gràfic, es representa el finançament a investigació i desenvolupament amb euros per habitant en la Unió Europea, a Espanya i altres països del nostre entorn, com França, Itàlia, Portugal, Dinamarca, Suècia i Noruega. Aquí veiem que globalment, aquí està englobat tant el finançament privat com el públic. Espanya està per sota de la mitjana europea. Això, perdó, fa referència als anys 2016, 17 i 18. Estem per sota de la mitjana europea i estem per sota també de molts altres països del nostre entorn. Estem el finançament total dedicat a recerca i desenvolupament és 2 vegades i mitja inferior a França, 4 vegades o 5 pràcticament vegades inferior als països nòrdics. Però si anem a desglosar d'on venen aquests fons, en aquests gràfics que els hi mostro ara, veiem aquesta inversió dividida entre procedència pública o privada. I aquí veiem que la tendència és la mateixa, seguim estant per sota dels països del nostre entorn, però la diferència és més gran si mirem la inversió privada que la pública. La inversió pública estem 1,8 vegades per sota de França i 3,2 per sota de Suècia, mentre que si mirem els fons procedents d'empreses privades, doncs estem 6 vegades per sota de Suècia i 3 vegades per sota de França. Això ens porta a la idea de que en el nostre entorn, en el nostre país, a Catalunya, la diferència és similar, la tendència és similar a la que podem veure a tot Espanya. Tenim una aportació, diem, des de la part privada que està bastant per sota del que esperaríem. Una part de les causes d'aquest fet és que el teixit industrial del nostre país està format de manera important per petites i mitjanes empreses. Petites i mitjanes empreses que no tenen una capacitat d'inversió en recerca i desenvolupament molt gran. I en aquest sentit, crec que caldria aprofitar més les sinergies de la petita i mitjana empresa amb el sistema universitari i de recerca del nostre país. Aquests laboratoris de les universitats i dels centres de recerca haurien d'esdevenir una mica els laboratoris d'aquestes empreses que no tenen la capacitat financera per tenir els seus propis centres de recerca. En aquest sentit, crec que és molt important, si volem empènyer aquest aspecte, buscar ponts entre la universitat i l'empresa que, si no fem aquest esforç afegit, solen tenir visions una mica allunyades, si no divergents, fins i tot a vegades. I en aquest sentit, volia destacar dues iniciatives que crec que estan donant resultats i que si les recolzem, poden realment tenir un efecte molt positiu. Un és els doctorats industrials. Els doctorats industrials que porten uns anys en marxa en el nostre país, consisteixen en que persones que estan treballant a l'empresa, que estan pagades, tenen el sou per part de l'empresa,
fan el doctorat a una universitat amb temàtiques que són d'interès per l'empresa. Això permet doncs, fer un pas en el grau de profunditat dels desenvolupaments de recerca de l'empresa i permeten crear aquest vincle. A més, aquest doctorant, com que és personal de l'empresa, contribuirà a posar en valor la recerca dintre el que és l'activitat pròpiament industrial i no només en la seva pròpia tesi, sinó de cara al futur, doncs és una via per anar millorant aquesta vinculació. Un altre pilar que jo crec que és important és intentar fomentar l'emprenedoria entre els nostres estudiants, sobretot a nivell de màster i de doctorat. Aquest és un aspecte que també en els últims anys des de les universitats s'ha intentat potenciar i aquí puc compartir una experiència personal en aquest sentit, que és la creació d'una spin-off a Mimetis Biomaterials que vam fundar fa ja 6 anys, juntament amb un altre professor i amb dos estudiants de doctorat que en aquell moment estaven acabant la tesi i que tenien aquest esperit emprenedor. I realment t'adones, quan ho vius en primera persona, que l'escenari canvia radicalment quan volem transformar un resultat científic que funciona molt bé al laboratori en un producte que ha d'arribar al mercat. Apareixen de sobte moltes variables que no havíem tingut en compte quan estàvem treballant en el laboratori i que cal d'alguna manera, diguem, encaixar i esbrinar com funcionen, no? Quins efectes tenen. No em refereixo només a aspectes financers o de màrqueting, que ens poden semblar molt allunyats, sinó aspectes molt tècnics del producte que es vol desenvolupar i que estan relacionats des de l'escalat o l'escalabilitat de la producció, la vida útil del producte, aspectes de regulatòria, aspectes tan prosaics com l'embalatge, el packaging. Tots aquests són aspectes que quan un vol transformar un resultat, diguem, ideal, que funciona molt bé a petita escala, en un laboratori, en condicions supercontrolades, doncs no funcionen tan bé quan un ja pensa en fabricar un producte. En aquest sentit, crec que l'experiència és molt enriquidora i que tenim molt a aprendre en aquesta línia i que si potenciem des de les institucions, no només en termes econòmics, sinó també fomentant la formació d'equips interdisciplinats, fomentant el networking entre el món d'empresa i el món d'universitat, podem aconseguir que els estudiants de màster i de doctorat vegin l'empresa i l'emprenedoria com una sortida de la seva activitat de recerca. Val? Que no només estiguin pensant en acabar treballant en una universitat o en un centre de recerca, sinó que crear un spin-off o treballar en un departament d'I+D d'una empresa sigui també una via atractiva per a aquests estudiants. Ara bé, dit això i fent aquest èmfasi en la importància de connectar aquests dos mons de l'empresa i la recerca, crec que també hem de fugir d'una visió massa utilitarista de la ciència. He destacat, per una banda, que cal que les empreses s'involucrin més en activitats de recerca, però això no vol dir que s'hagi de plantejar globalment la recerca com una forma d'aconseguir un benefici immediat i de solucionar problemes. La recerca científica s'ha de poder plantejar també des d'una perspectiva fonamental, buscant un aprofundiment en el coneixement en si mateix de les lleis de la natura. I amb això voldria mencionar que hi ha certa tendència bastant generalitzada en el món, diria jo, no només a nivell nacional, ni estatal, ni europeu. Hi ha una tendència força generalitzada a basar el finançament de la ciència en les seves potencials aplicacions tecnològiques. Hi ha moltes convocatòries de projectes que demanen als investigadors mostrar l'aplicabilitat immediata de la recerca que proposen. I sovint, a més, exigeixen incloure als projectes empreses que explotin els resultats de la recerca. Això és adient per un tipus concret de recerca molt aplicada, però no té sentit, evidentment, amb la ciència fonamental. I en aquesta línia,
crec que són molt importants o molt interessants, més que molt importants, són molt interessants les declaracions, unes declaracions que vaig llegir fa un temps del president de l'Institut Weizmann d'Israel. L'Institut Weizmann és una de les institucions científiques més punteres a nivell mundial. I el president d'aquesta institució, Daniel Seifman, deia que els majors descobriments en la història de la ciència no els van aconseguir investigadors que volien solucionar un problema, sinó que el que els motivava era la pura curiositat. De fet, per aconseguir els majors avanços científics, cal que els científics tinguin llibertat d'explorar, a vegades sense saber per què servirà el que estan investigant. I, de fet, està clar que abans de saber per què serveix una cosa, primer hem de conèixer la seva existència. Per exemple, abans del descobriment del raig X per part de Wilhelm Röntgen, fa 130 anys, no podíem ni plantejar-nos les seves possibles aplicacions mèdiques, perquè no sabíem ni que existien. O en un altre context, Einstein, evidentment, no tenia ni la més remota idea que la relativitat que ell va desenvolupar serviria per al desenvolupament del GPS. De fet, si el GPS no té en compte la relativitat de l'espai-temps i la seva dependència amb la gravetat, aquest sistema cometria errors enormes, de manera que s'anirien acumulant errors de quilòmetres només al cap d'un dia i, per tant, el faria totalment inútil. O en el cas del làser, el làser tampoc es va crear perquè algú volia que poguéssim escoltar música en un CD, sinó perquè uns físics, una mica xiflats, podríem dir, estaven molt interessats en comprendre el comportament dels àtoms en un estat quàntic. Per tant, el seu descobriment podríem dir que en un primer moment va ser inútil, però amb el temps ha generat una indústria gegantina. Per tant, són aquests només tres exemples, però crec que són il·lustratius, n'hi ha molts més. Són exemples de que seria un error, fruit d'una curtesa de mires, limitar-se a finançar una recerca tecnològica, deixant fora la ciència bàsica. Si bé és veritat que el retorn immediat d'aquesta última és més a llarg termini, això no vol dir que sigui inútil. I les dues vessants de la ciència bàsica i la ciència més tecnològica, no es contraposen, sinó que, de fet, s'alimenten i s'impulsen mútuament. Crec que és un aspecte molt important el tenir en compte quines estratègies es fan servir a l'hora de convocar ajuts i de diguem, distribuir d'alguna manera el finançament de la recerca. Volia a continuació detenir-me en un altre aspecte, que és el caràcter col·lectiu de la ciència. La ciència és una tasca col·lectiva, sens dubte, encara que certament la guspira, la xispa que encén la flama del coneixement està molt arrelada dintre de la intimitat del coneixement humà, de la persona individual. L'afany de conèixer és innat a l'esperit humà. I si bé en els inicis de la història és cert que el progrés científic s'associa a genis individuals, a mesura que la ciència va avançant, cada cop, degut a la complexitat i, per altra banda, a la facilitat de la comunicació, la ciència s'ha anat fent cada cop més una tasca col·lectiva. Són rars els casos de científics que treballen de manera aïllada. Potser tots hem sentit a parlar, o quan vam estudiar les lleis de Mendel, doncs vam saber que aquest personatge doncs, era un monjo agustí que treballava com un monjo, treballava sol, aïllat i amb molt poca interacció científica, i va desenvolupar les lleis de Mendel. Ara bé, tampoc podem... Les lleis de Mendel també, i tota la genètica que s'ha desenvolupat a partir d'aquí, ha sigut, de fet, un resultat de la participació de la comunitat científica que, a partir dels treballs publicats, és a dir, compartits per Mendel, doncs es va poder avaluar, validar les idees de forma independent, investigar noves línies d'evidència i desenvolupar extensions d'aquestes idees. Per tant, es tracta sempre d'un procés comunitari. I analitzant una mica més a fons quines són les arrels d'aquest caràcter col·lectiu de la ciència,
per una banda hi ha aquest aspecte acumulatiu, la ciència té un caràcter acumulatiu, es va construint sobre si mateixa, no tindríem relativitat general si no tinguéssim mecànica clàssica i no tindríem mecànica clàssica si no tinguéssim els estudis de moviment de Galileu ni les idees inicials sobre l'astronomia. Per tant, és aquesta naturalesa acumulativa ja és una dimensió d'aquest caràcter col·lectiu. Per altra banda, com comentava inicialment, la creixent especialització del coneixement científic fa indispensable la col·laboració entre investigadors. Avui en dia la ciència simplement és massa àmplia perquè una sola persona la pugui manejar, la pugui englobar. Fins i tot dins de camps que ens poden semblar molt estrets, com podria ser, per posar un exemple, la biologia celular, tenim una immensa gamma de temes i de disciplines que fan que necessitin experts en bioquímica, experts en biologia, experts en genètica, experts... Necessitem aquesta confluència de persones amb diferents habilitats i diferents experteses. I per últim, ja no tant fixant-nos en el contingut, sinó fixant-nos en l'aspecte més metodològic, la ciència en si mateixa es fonamenta en la col·laboració, la interacció i la reflexió col·lectiva. És a dir, la ciència es basa en aquest qüestionament o validació de les idees d'altres. La proposta d'una idea o d'un teorema o d'un resultat ha de passar per un pas següent, que és l'escrutini i el contrast, l'examen, per part d'altres científics. Els investigadors estem molt acostumats a examinar els treballs d'altres, per exemple, a les publicacions o quan s'ha d'avaluar projectes, i també hem d'estar, òbviament, disposats a que examinin el nostre propi treball. Aquest sistema de controls i equilibris és precisament el que dona la força a la investigació científica, el que assegura que l'evidència, diguem, sigui un puntal que estigui d'alguna manera refrendat per l'opinió de diverses persones. En aquest sentit, la ciència es beneficia d'aquesta col·laboració i de la diversitat. Com deia, facilita l'especialització, enforteix la confluència de diferents perspectives i equilibra o neutralitza possibles biaixos fent o aconseguint una millor objectivitat, que és una de les notes característiques de la ciència, intentar fer un coneixement objectiu. Ara bé, si bé és cert que la ciència es recolza en aquest aspecte col·lectiu, també és veritat que pensar que els científics es mouen en un món idíl·lic, empesos només per la curiositat i envoltats per un clima de col·laboració desinteressada, seria molt ingenu. Aquesta és una visió certament romàntica de la ciència que està bastant allunyada de la realitat. La recerca científica actualment és un sistema molt competitiu, és un sistema meritocràtic on la unitat de mesura, tal com està muntat a dia d'avui el sistema, la unitat de mesura del mèrit d'un investigador són les publicacions científiques. No dic que aquest sigui l'òptim, és una descripció del que actualment estem vivint els que treballem en recerca. Tots hem sentit a parlar, els investigadors, la gent que potser no es mou en aquest camp, potser no li sonarà, però hi ha un eslògan que és el publish or perish, que és a dir, publica o mor, que és com un mantra que descriu la realitat del dia a dia dels investigadors. És a dir, els investigadors han de publicar si volen subsistir. De la publicació els hi depèn la vida científica. Quan un científic sol·licita un projecte o competeix per un lloc de treball, el principal barem que segueixen les institucions per avaluar el seu mèrit i capacitat és el nombre i la qualitat de les publicacions realitzades. D'això en depèn el seu futur, el futur del seu laboratori i la seva línia d'investigació.
Això podríem pensar que té algunes conseqüències positives, val? Perquè esperona l'activitat, o sigui, el científic està obligat a treballar, a produir, esperona l'activitat, esperona la qualitat, perquè bueno, la competitivitat, en principi, fa que traguem el millor de nosaltres mateixos, en principi, però també té algunes conseqüències perverses quan es superen alguns límits, que crec que és bo que no passem per alt. I en aquest sentit volia destacar tres aspectes que s'han anat posant de manifest al llarg d'aquests darrers anys, en els quals aquest publish or perish s'ha anat fent molt, molt insistent, podríem dir. Un aspecte que s'ha posat de relleu és que la qualitat del treball científic pot arribar a patir a causa de les pressions de la publicació. De fet, a mi em va colpir molt, recordo, el 2013 li van donar el Nobel de Física a Peter Higgs, que és el descobridor del bosó, el bosó de Higgs, i aquest mateix, l'any que li donaven el Nobel, Higgs va fer unes declaracions on deia que les expectatives acadèmiques actuals possiblement li haurien impedit no només fer les seves innovadores contribucions a la investigació, sinó també assolir una plaça fixa a la universitat. Llegeixo textualment, deia, és difícil imaginar com tindria la pau i la tranquil·litat suficients en el clima actual per fer el que vaig fer el 1964. Avui no aconseguiria una feina acadèmica. És tan senzill com això. No crec que em consideressin prou productiu. Clar, que digui això un Nobel de Física que ha fet unes contribucions destacadíssimes en la recerca fonamental és per pensar, almenys per pensar. En aquesta línia també penso que els estudis realitzats per psicòlegs han demostrat que la intensa competència i l'estrès poden arribar a sufocar la creativitat. En aquesta línia, els estudis de la professora Amabile de la Harvard Business School posen en dubte l'eficàcia de motivacions extrínseques per fomentar la creativitat. La creativitat més aviat sorgeix de forma natural davant d'una motivació intrínseca de la persona i requereix períodes de temps suficients perquè les idees s'incubin i madurin. Cito textualment, també la creativitat floreix quan es permet a una persona dedicar-se a un tema que li importa amb passió i en un entorn que s'experimenta més com un joc que no pas com un treball. Un altre aspecte negatiu, podríem dir, d'aquesta pressió per publicar és que a vegades s'ha relacionat amb casos de mala conducta científica o de comportament poc ètics a la recerca. En aquest sentit, recordo, per exemple, el descobriment, el pseudodescobriment, podríem dir, que es va fer de la fusió freda. Era l'any 89. Jo acabava la carrera, acabava d'acabar la carrera de física feia poc i em va colpir molt, potser perquè bueno, acabava de sortir de la universitat, podríem dir, i m'iniciava en aquest tema de la recerca. I es va publicar en aquest any, en l'any 89, el descobriment revolucionari de la fusió freda que podia canviar totalment l'escenari de les fonts d'energia perquè era una alternativa a la fissió nuclear. La fissió de les centrals nuclears és una energia que segueix estant qüestionada degut a molts temes de seguretat, de gestió de residus, etc. I la fusió de dos àtoms, la fusió consisteix en extreure energia de la fusió de dos àtoms de deuteri per formar un àtom d'heli. Aquest procés de fusió és un procés que és capaç de generar una energia molt més gran que la que s'obté quan s'aplica la fissió, que és l'oposat, és trencar un àtom per obtenir-ne dos. El problema que hi havia és que l'energia que necessitaves per ajuntar els dos àtoms de deuteri era més gran que la que es produïa per formar l'heli. Per això hi havia molt interès en aquest tema, molts investigadors treballant, i en aquest any, l'any 89, Stanley Pons i Martin Fleischmann de la Universitat d'Utah van afirmar que ho havien aconseguit. I que ho havien aconseguit doncs, a partir de
absorbir àtoms de deuteri a matrius de pal·ladi, que en aquestes matrius els àtoms s'acostaven entre si i generaven aquesta producció d'energia per fusió. Després, al cap de pocs mesos, aquesta publicació va ser una revolució en el camp de la física, va fer que molts investigadors intentessin replicar els resultats que havien publicat Pons i Fleischmann, i el problema va ser quan no van poder replicar el procés de fusió freda. Ni els propis autors ho van poder replicar. Què havia passat? Doncs es va veure que, degut a aquesta competència de ser el primer de publicar, hi havia altres grups que ho estaven intentant i tothom volia ser el primer. Llavors, en aquestes presses no van verificar bé els resultats que havien obtingut, no van tenir proves de que realment s'havien emès neutrons, s'havia format heli, i per voler córrer massa, doncs es va veure que no era correcte el que havien dit. És un exemple, de fet, de conducta poc ètica, fruit d'aquesta pressió, d'aquesta competència intensa i ferotge per publicar primer. En un context universitari, se m'acudia també un tercer efecte, podríem dir, nociu d'aquesta pressió excessiva per publicar, que és la repercussió en una disminució, si no es gestiona bé, pot repercutir en una disminució de la qualitat de la docència. Les recompenses per un ensenyament excepcional poques vegades coincideixen amb les recompenses per una investigació excepcional. I aquest fet anima els professors a vegades a decantar-se per afavorir la recerca cada vegada que les dues, docència i recerca, entren en conflicte. Aquest és un aspecte que crec que també convindria contrarrestar d'alguna manera en els processos d'avaluació del professorat universitari. Abans parlàvem d'aquest aspecte col·lectiu i del paper central que té la publicació i la comunicació de la ciència. I aquest paper central de la publicació i de la comunicació està lligat a la universalitat del coneixement científic. El coneixement científic hauria d'estar a l'abast de tothom, i la realitat és que aquest principi fonamental de la universalitat de la ciència s'ha anat tergiversant en aquests darrers anys. I aquest és un altre aspecte que jo crec que és molt rellevant i que volia també tocar en aquesta exposició. El fet és que inicialment, quan van començar a aparèixer revistes científiques, aquestes revistes estaven impulsades per societats científiques com la Royal Society de Londres, però a partir de la Segona Guerra Mundial la publicació científica es va convertir en un negoci molt lucratiu i van aparèixer una sèrie d'editorials que oferien revistes científiques amb un model de subscripció. Això vol dir que només es té accés als resultats científics pagant unes quotes, una subscripció, que a més, en els darrers anys han anat augmentant de manera exponencial fins a arribar a unes xifres astronòmiques. Això fa que, de fet, a la pràctica, el coneixement científic, que hauria de ser universal, estigui segrestat, està restringit als qui tenen diners per alliberar-lo, per comprar-lo, pagant aquestes subscripcions. Per tant, tenim una ciència confinada darrere de les barreres econòmiques que, en contra de la naturalesa universal de la ciència, imposen aquestes subscripcions. I tot això, a més, és encara més pervers o més irracional si tenim en compte que en aquestes publicacions qui les escriu són els científics. Els científics s'encarreguen d'escriure els articles gratuïtament. No només això, sinó que també els científics són els que s'encarreguen de revisar els treballs dels col·legues en aquest sistema de revisió per parells per tal de garantir la qualitat de les publicacions, cosa que també fan de manera gratuïta. I després d'haver escrit els articles, d'haver revisat els articles dels companys, han de pagar per tal de poder llegir el que la revista publica.
amb uns costos de subscripció moltes vegades molt alts. És, a més, totalment irracional que aquests científics que reben diners dels contribuents a través de projectes públics moltes vegades per fer recerca, després només posin els resultats d'aquesta recerca en aquestes revistes que no són accessibles als contribuents que han pagat aquesta recerca. Per tant, és un bucle que ja es veu que no encaixa massa bé. Hi ha alguna cosa aquí que no quadra. I mirant aquest sistema, una mica des de fora, des de lluny, podríem preguntar-nos si no som, i ho dic en primera persona, si no som els propis investigadors còmplices del sistema. Com és possible que nosaltres acceptem aquestes regles del joc? És a dir, per què seguim publicant amb aquestes revistes que estan, diguem, en aquest model de subscripció? Per entendre això, hem de ser conscients de com funciona el sistema d'incentius en l'àmbit científic. Abans deia que en aquest sistema meritocràtic la unitat de mesura és la publicació, però no totes les publicacions valen igual. El valor de la publicació es mesura a partir del prestigi de les revistes on es publiquen els articles. No del prestigi de l'article en si, sinó del prestigi de la revista on es publica. I això es mesura per un número, un paràmetre que s'anomena factor d'impacte, que és una puntuació que reben les revistes i que mesura el nombre de vegades que se citen els articles que s'han publicat en aquella revista en treballs posteriors. És una mesura com de l'impacte que té, en general, la recerca que publica aquella revista. Aquests factors d'impacte doncs, creen uns rànquings de revistes i en els investigadors se'ls avalua millor com més alts són els índexs d'impacte de les revistes en les quals publiquen. I el fet és que la gran majoria de revistes d'impacte alt no són de subscripció, no són d'accés obert. Per tant, un científic que vulgui promocionar o que vulgui aconseguir ser ben avaluat necessita publicar en revistes de l'impacte i, per tant, entra en aquest sistema, alimenta aquest sistema, diguem, per necessitat, no tant per convicció, sinó perquè, si vol sobreviure, ho ha de fer així. Val? Publicar molt en revistes d'elevat factor d'impacte és del que en depèn que un investigador promocioni, accedeixi a un lloc determinat o rebi un finançament. És una necessitat, com deia. Tot això, tot aquest sistema d'avaluació que retroalimenta aquest model és molt reduccionista. És molt reduccionista perquè basar-ho tot en aquest sistema d'indexació de revistes ja es veu que no copsa la riquesa del que és la recerca i l'activitat científica. Per això, això va estimular que l'any 2012 es signés una declaració, que és la Declaració de San Francisco sobre l'avaluació de la ciència, que es coneix per l'acrònim DORA, Declaration of Research Assessment, que posa de relleu la necessitat de canviar els criteris de valoració de la recerca, tenint en compte la diversitat de maneres en què la ciència pot tenir impacte. Una d'aquestes maneres són els articles científics, però n'hi ha d'altres, com la transferència de tecnologia, la creació d'empreses, les patents, la formació de joves investigadors, molt important. Aquesta és una forma evident de que la ciència tingui impacte en la societat, formar joves investigadors. I en aquesta declaració es demana això, que es deixi d'utilitzar mètriques basades en factors d'impactes de revista, passant per alt el que és el valor individual de cada article o de cada resultat científic i oblidant tots aquests altres factors que constitueixen la riquesa de l'activitat científica. A part d'aquest moviment que demana un canvi en la manera d'avaluar la recerca, a principis d'aquest segle XXI també va començar un moviment en contra del model de les revistes per subscripció. Aquest model que, com deia, havia fet que la ciència restés confinada darrere d'aquestes barreres de pagament, el detonant va ser econòmic pels costos abusius de les subscripcions d'aquestes revistes. De fet, aquestes, unes poques, perquè són molt poques editorials a nivell mundial,
van començar a augmentar els costos de subscripció. Perquè us feu una idea, de l'any 86 al 2003 hi va haver un augment de cost de subscripcions global del 260%, quan en el mateix període la inflació va ser del 68%. O sigui, hi havia un cost totalment abusiu i aquest va ser un detonant, podríem dir, però hi ha a darrere una motivació més de fons, que és la que ha anat agafant cada cop més força, i és el fet que no és ètic posar murs econòmics al coneixement científic. Encara amb més motiu quan aquest coneixement en molts casos ha estat finançat amb fons públics. Aquesta realitat, aquesta consciència, podríem dir, de caràcter ètic, coincideix amb un segon element, que és la facilitat proporcionada avui en dia per la digitalització i per les xarxes de comunicació que suposen un canvi substancial en les possibilitats de difusió del coneixement científic, reduint moltíssim els costos, eliminant moltes de les limitacions que existien en un món predigital. En aquest context, molts organismes, i entre ells la Unió Europea, està fent una aposta molt valenta cap a un canvi de model, cap a el que s'anomena l'open access, l'accés obert. És a dir, acabant amb el model de subscripcions i fer que les publicacions estiguin accessibles a tothom. Aquest principi està a la base del que s'anomena Pla S, que està promogut per la Unió Europea, que busca, d'alguna manera, forçar a les editorials a moure's cap al model d'open access. Això podríem pensar que és difícil fer-ho, perquè bueno, estem en un món de mercat lliure i les empreses poden fer el que, en principi, el que vulguin, però una manera que té la Comissió Europea i que està intentant sumar a molts governs també a nivell, diguem, estatal, una manera que tenen és exigir als científics que rebin finançament a través de projectes de la Unió Europea a publicar exclusivament en revistes d'accés obert. Val? És a dir, si tu reps un ajut de la ERC, de l'European Research Council, estàs obligat a publicar només en revistes d'accés obert. Clar, això, podríem dir, deixa els investigadors atrapats en un foc creuat entre les entitats finançadores i les editorials, perquè la gran majoria de revistes d'impacte no són d'accés obert. Per tant, si tu publiques en accés obert, no podràs publicar en revistes molt a l'impacte. I això crea un dilema pels investigadors. Val? Paradoxalment, els investigadors, encara que conceptualment estem totalment d'acord amb aquest model d'accés obert, ens trobem amb que hi ha un conflicte en el que és la manera de publicar i la manera que se'ns avalua. Val? Per tant, jo diria que és important que hi hagi un canvi global, un canvi no només de la manera de publicar, sinó la manera en què s'articula el sistema d'avaluació de la recerca. Val? Seguint aquesta declaració d'hora, que és una declaració d'intencions, realment és necessari que s'implementi perquè tot el sistema canviï. I això és precisament el que busca un moviment més ampli que l'Open Access, que és l'Open Science. L'Open Science és un moviment que ha estat impulsat per la UNESCO, que ara també la Unió Europea està implementant, que busca fer de la ciència un sistema més obert, on es comparteixin no només els articles amb Open Access, sinó que es comparteixin també les dades, el raw data, les dades bàsiques, no les dades maquillades en un article, sinó ara mateix tenim les eines, la capacitat de poder compartir moltíssima informació de forma oberta. Volia aquí compartir un diagrama on es mostra una mica quin és el concepte de l'Open Access, de l'Open Science. Veieu que aquí, a la part de baix, hi ha les publicacions en Open Access, que és una part de l'Open Science. L'Open Science, a més de posar en obert totes les publicacions, busca que hi hagi una publicació de les dades de recerca, de manera que es puguin contrastar, validar, analitzar per a altres investigadors, crear grans repositoris de dades de recerca
i afavorir aquesta comunicació real a tots els nivells de la ciència. Val? I que hi hagi també, per exemple, la possibilitat de que els peer reviews, aquestes revisions per parells que es fan, siguin també públiques. És a dir, crear un entorn de més transparència transversal que englobi totes les etapes de la investigació científica. Això realment és un canvi de paradigma brutal, important. Però, de fet, jo crec que és un camí imparable, que la recerca s'ha d'adaptar a les noves... No només s'ha d'adaptar, sinó ha d'aprofitar les noves possibilitats que li dona la tecnologia actual, de la mateixa manera que ho han fet altres àmbits de la cultura, com la música o el cinema, que s'han hagut d'adaptar al món digital, a l'aparició de les plataformes d'internet, i el món de la música i del cinema ha canviat en els últims anys. La ciència ha canviat menys en quant a temes de difusió. Jo crec que la ciència ha de saber aprofitar aquestes oportunitats per recuperar aquest caràcter obert, tornar a ser realment un bé universal i de lliure accés, i d'aquesta manera poder contribuir de manera més eficient al progrés real de la societat. Això és tot, amb això acabo la meva presentació i estic a la seva disposició per qualsevol pregunta o comentari que vulguin fer. Pregaria als que ens estan veient i escoltant que facin les seves preguntes via el chat del Zoom o bé via també el chat de YouTube, els dos canals que estem retransmitint aquesta conferència. Esperant que arribi una, permeti'm fer una pregunta pont. En aquests moments, dins del fet pendular de la ciència a Espanya, sembla que amb uns... i Europa, però diguem Espanya i a Catalunya, amb un proper horitzó apareixeran fons econòmics. Sembla, diguem-ho així. Sí. Hi ha com dos horitzons, n'hi ha més, però com dos horitzons, el EU Next Generation, això n'és un, i un altre que és el marco financiero plurianual 21-21-27. N'hi ha més. Aleshores, passarem de la misèria de fa no molts anys, 3-4, recordem el Consejo, per exemple, com estava, etc. Però passarem a tenir recursos a l'horitzó. En la seva experiència d'avaluadora, com hem dit al principi, primer, com ho veu? I segon, quins criteris s'hauria de establir i emprar per l'avaluació, el seguiment i la transformació, perquè Europa el que vol és que donem un salt cap endavant, no? La seva implementació també, encara que vostè ja ha posat sobre la taula l'utilitarisme versus el llarg termini, però la seva implementació. Com es podria fer això perquè no sigui una oportunitat perduda que sempre es diu que passa en una generació o dues generacions en el nostre cas. Sí. Bueno, és complicat. No sé, la veritat és que la informació que tenim, almenys els investigadors, respecte a com es gestionaran aquests diners per la recerca, és molt escassa. És molt escassa. Ha sortit una convocatòria recentment on sembla que el que es busca és una recerca molt aplicada, molt, molt lligada a les empreses, cosa que està bé. No. Evidentment, jo entenc que la situació que s'ha generat... aquests fons venen lligats a la situació que s'ha creat amb la pandèmia i, per tant, s'han de buscar maneres d'ajudar les empreses i al mateix temps que ajudar-les de manera que es puguin adaptar i fer una aposta més tecnològica de l'activitat industrial. En aquest sentit,
té sentit que aquests fons es vinculin de certa manera, en certa manera, a la col·laboració empreses, centres de recerca i universitats. Però a mi em preocupa que només es quedi amb això. Jo crec que també s'hauria de fer alguna convocatòria més oberta en la línia de recolzar la ciència bàsica del país. Jo sóc científica aplicada, eh? Vull dir, no és que estigui escombrant cap a casa, però no m'agrada que només es fomenti una ciència molt aplicada. En un context com el que estem, repeteixo, entenc que sigui molt important fomentar aquesta traslació de coneixement i de recerca de les universitats i dels centres cap a les empreses. No sé dir com ho faran, com s'hauria de fer. Jo crec que seria important el poder de manera harmònica fomentar tant la ciència aplicada com la ciència bàsica. I una cosa que bé, és qüestionable és fins a quin punt s'han de definir molt, de manera molt, molt estreta els àmbits en els quals s'ha de fer recerca. L'última convocatòria que ha sortit, per exemple, estableix, no sé si són 10 o 12 punts, temes en els quals es poden demanar projectes, no es deixa obert, sinó que d'alguna manera es condiciona molt ja cap a on aniran els diners, quins temes es financiaran i quins no. Aquesta aposta és una mica perillosa, perquè, clar, en fi, tanques d'entrada a l'aixeta per tota una sèrie de línies de recerca que poden ser interessants també. Però és difícil donar-te una resposta sense tenir una visió general de quin serà el pressupost. Ens arriben informacions molt fraccionades de que sortirà una convocatòria amb aquest d'això, que sortiran més coses, que sortiran diners per infraestructures, per exemple. Sabem, però no sabem quin tipus d'infraestructures científiques, si grans infraestructures, si infraestructures per grups de recerca. Hi ha molt poca informació. Hi ha molt poca informació. I, per tant, se'm fa molt, molt difícil donar orientacions així generals. Molt bé. El professor Josep Amat diu: gràcies, Maria Pau, per la teva presentació, una visió molt bona de la realitat i dificultats de la recerca. Moltes gràcies. Posteriorment, via YouTube i Zoom també, el senyor Jordi E.B. Diu: bona tarda i moltes gràcies per la conferència. Voldria saber si alguna universitat o institució de recerca de Catalunya té la creació d'una revista d'Open Access o d'Open Science. Hi ha, que jo sap, vaja, no tinc un coneixement exhaustiu de les revistes que hi ha a les universitats catalanes, però jo diria que n'hi ha ja de revistes d'accés obert que estan a les plataformes de les universitats catalanes. Jo diria que ja existeixen aquest tipus de revista. Molt bé. El professor Joan de Solà Morales, Rubió, diu: enhorabona per la conferència, m'agrada que el punt de vista sigui el dels investigadors. Si més no, això és el que m'ha semblat. I quin és el punt de vista dels polítics? És veritat que aquí i potser a tota Europa la intenció dels governs és disminuir el paper de les universitats i augmentar el paper dels centres de recerca? Ho posa com un question mark. Sí, aquesta és una pregunta rellevant, molt rellevant. Sí, jo he volgut donar, efectivament, la visió de l'investigador, la visió del que ens trobem dia a dia els que estem a la trinxera publicant. És veritat que jo també tinc experiència com a avaluadora i, per tant, he vist una mica des dels dos cantons la situació, però he volgut donar més la visió del que ens trobem en el dia a dia els que fem recerca. La visió dels polítics respecte a com promocionar aquesta recerca i sobretot respecte a la pregunta concreta que fa respecte del paper o la potenciar universitats o centres de recerca, aquesta és una mica
una dicotomia que ens trobem, per exemple, en el model català, en la qual tenim investigadors que treballen a la universitat. Quan dic investigadors que treballen a la universitat, vull dir professors d'universitat. O sigui, un professor d'universitat, per essència, és investigador, perquè la universitat no és una acadèmia que es dedica a donar classes, sinó que és una entitat on docència i recerca conviuen i necessiten conviure. Per tant, per altra banda, existeixen centres de recerca on hi ha alguns professors d'universitat que treballen com a investigadors i també hi ha investigadors que no estan vinculats a la universitat. Pot existir la temptació de dir que bueno, la recerca bona que es faci en els centres de recerca i la universitat bueno, que faci una recerca de segona línia, que faci alguna cosa de recerca i amb això n'hi ha prou. Jo no comparteixo aquesta visió. Jo penso que les universitats han de ser llocs on es faci una investigació puntera i, per tant, se'ls ha de donar el finançament necessari per fer aquesta investigació. És cert que els professors potser no tenen tant temps per dedicar-se a la recerca perquè, a més, han de fer classe, però també hi ha a les universitats perfils que fan només recerca, com els postdocs, els doctorants, els postdocs. Són perfils d'investigadors que treballen a la universitat. Llavors, jo penso que engreixar centres de recerca a base d'anar aprimant a la universitat és una mala política. Penso que si volem universitats potents i sobretot volem formar gent ben preparada pel futur, necessitem que es faci una recerca de gran qualitat a les universitats. I per això jo crec que s'ha d'intentar, s'ha de buscar la manera d'equilibrar això i de no vestir un sant i desvestir l'altre. O sigui, hem d'aconseguir que la universitat rebi el finançament suficient i que no estiguem competint els uns contra els altres. Hauríem de veure-ho com una simbiosi en la qual, certament, els centres de recerca tenen una intensificació, tenen personal que només fa això, estan focalitzats en la recerca, però la universitat ha de fer també una recerca d'igual qualitat que la que es fa en els centres de recerca. Hauríem d'aconseguir això dotant a la universitat també dels fons que requereix. El professor Jaume Porta diu: la presentació m'ha resultat una síntesi molt interessant. Moltes gràcies per haver entrat en els problemes dels criteris d'avaluació. L'any 2000 vaig assistir a una reunió a París on es va parlar de l'accés obert als resultats de la recerca i han passat 20 anys. Les patents de les vacunes, quina sortida urgent tenen? Sí. Sí, aquest és un problema, bueno, el tema de la propietat intel·lectual i hi ha dues coses. Primer, és cert el que comenta d'accés obert fa molts anys que se'n parla, certament, i no només de l'accés obert de la revista, sinó de la ciència oberta, de poder compartir les dades directament i no només de poder, sinó d'estar obligats a compartir les dades. D'això fa temps que se'n parla, però jo crec que hem arribat a un punt en el qual ja hi ha iniciatives molt ben configurades. Jo penso que estem en el punt d'inflexió on passarem d'unes intencions, en aquell moment proposades molt per part dels científics que no tenen gaire poder de decisió, i ara són entitats, diguem, polítiques, pensem en la Unió Europea o als Estats Units també s'està empenyent cap aquí, que tenen molt més poder de realment articular-ho. Per tant, jo penso que ara sí que estem ja en una pendent que ens portarà bastant a curt termini a implementar aquestes polítiques d'Open Science. Per altra banda, respecte, sí, el tema de la propietat intel·lectual i d'aquesta hauria de ser col·laboració entre finançament públic i finançament privat. Hi ha alguns
alguns aspectes que són, podríem dir, delicats. Val? Un d'ells és el de la propietat intel·lectual. Val? Les empreses, evidentment, tenen una finalitat lucrativa, han de fer diners i per tant, les patents són una eina que els hi permet fer això. Ara bé, quan aquestes patents entren en l'àmbit de salut i per exemple, en l'àmbit de les vacunes, doncs s'han d'articular maneres de poder alliberar-les i de fer-les públiques en un termini curt. Val? Això ha de ser compatible amb que les empreses siguin viables, evidentment. Val? No, perquè es pugui produir la vacuna ha d'existir l'empresa. No podem ser tan idealistes de pensar que no cal que l'empresa guanyi diners. O sigui, s'ha de buscar, però sí que s'han d'articular maneres perquè la durada de les patents en temes tan crítics com poden ser ara, per exemple, les vacunes o en general en tema farmacèutic, es pugui, diguem, buscar un compromís entre el que és el bé comú i el que és l'existència de les pròpies empreses. És un tema complicat, però molt important. El professor Francesc Soler Parellada pregunta, moltes gràcies, Maria Pau, què opines dels serveis d'ajut a la creació d'empreses i de la promoció de la cultura empresarial a la Universitat de Catalunya? Jo crec que ho comentava en la meva presentació, crec que és un punt molt important que s'ha d'estimular. S'està començant a fer i, per exemple, nosaltres a la UPC tenim la sort de que és un aspecte que s'ha intentat fomentar des de fa bastants anys. De fet, jo comentava abans que vam crear aquesta empresa junt amb dos estudiants de doctorat i una de les coses, un dels factors que ens va ajudar en les etapes inicials, on anàvem superperduts, va ser un programa muntat per la pròpia universitat, per l'UPC, que mirava això, formar en emprenedoria estudiants de doctorat, bàsicament. La majoria dels... Llavors et donaven, si tu demostraves que tenies una idea de negoci o algun resultat que podia ser objecte de crear un spin-off, doncs, diguem, de manera et donaven com una beca per formar-te durant 6 mesos, em sembla que era, a diferents aspectes de lligats a l'empresa. Jo crec que aquesta iniciativa, que és un exemple d'un tema que a l'UPC es porta fent bastants anys, que és realment molt clau perquè aquest esperit emprenedor vagi empapant els estudiants. Perquè, com deia, els estudiants de doctorat a les nostres universitats no es poden col·locar en els centres de recerca i a la pròpia universitat. No els podem absorbir perquè no hi queben, no, tant de bo. No? Però, en canvi, hi ha moltíssim camp per córrer en el camp de l'emprenedoria, en crear empreses de base tecnològica. I això, abans parlava de l'Institut Weizmann d'Israel. Israel és un cas paradigmàtic amb això, on la quantitat d'empreses de base tecnològica que es creen és enorme. I és veritat que no totes sobreviuen, però el balanç final és molt positiu i realment el dinamisme de l'economia d'Israel està molt basada en aquest model, en un model basat en l'emprenedoria de gent molt jove, molts d'ells estudiants de doctorat, estudiants de màster. Per què no traslladar aquest model aquí? Jo crec que és una via que realment pot donar molt fruit. S'està intentant fer, i a les diferents, jo parlava de l'UPC perquè és el que conec, sé que en altres universitats també s'està intentant fer aquest model. El tema del doctorat industrial també ajuda, va en aquesta direcció. Són doctorants, jo en tinc un parell, que estan fent la tesi en dues empreses. Són doctorants que són especials, en el sentit que ells tenen més els peus a terra, coneixen el que hi ha fora, que a vegades els estudiants de doctorat doncs, fan el grau, el màster, el doctorat i estan en una bombolla una mica.
I jo crec que aquesta visió del doctorat industrial i del tema d'estar més en contacte amb la vida real realment és molt útil. I jo crec que val la pena invertir recursos materials i recursos també, com deia, de networking, de donar formació en els programes de doctorat, per exemple, les escoles de doctorat. Aquesta formació transversal amb emprenedoria, amb comunicació, amb saber vendre les pròpies idees, tots aquests aspectes són realment molt importants a la formació dels joves investigadors. El professor Soler fa un afegit, una pregunta, una segona pregunta. Ara hi ha una nova llei. Algun suggeriment? La nova llei que sortirà es refereix a la... Bueno, ja hi haurà una nova llei. Encara no s'ha aprovat, que jo sàpiga. Sí, sí. No sé com quedarà, perquè hem vist molts esborranys d'aquesta llei. Jo he sentit parlar del segon, del tercer, del quart, i cada esborrany modifica substancialment l'esborrany anterior. Per tant, no sé opinar gaire. Semblava en un principi que la idea és que la llei d'universitats repliqués el model català, on tenim diguem, les dues vies, funcionarial i la contractada, a nivell estatal. Després sembla ser que no serà tan així, que hi ha certes reticències. No sé, es volia crear també alguna figura per reduir la quantitat de professorat associat que tenim a les universitats públiques en favor de... Però no puc opinar massa perquè no sé quin és l'esborrany que finalment prosperarà. Esperem que sigui una oportunitat per, bueno, per solucionar alguns dels problemes, diguem, que tenim a les universitats públiques. El que passa que jo soc una mica escèptica en el sentit de que amb una llei veig difícil que se solucionin els problemes de la universitat. El que fa falta a la universitat són diners. Són diners per contractar. I tenim un problema de personal brutal a les universitats públiques catalanes i fa falta un canvi generacional. Hi ha un gap, som els professors, diguem, estables. L'edat mitjana és molt alta i ha d'entrar gent jove. Porten molts anys, portem 10 anys pràcticament incorporant molt poca gent i per tant, el problema no és tant de llei, bueno, tant de la llei pot donar un marc millor que el que hi ha ara, però sobretot el que fa falta és finançament. El professor Joaquim Bruna pregunta, com molt bé ha dit, una finalitat essencial de la recerca és el retorn a la societat en més o menor grau. La meva pregunta és, què opina sobre com s'avalua aquest retorn? La meva percepció és que això sovint ho avaluen els recercaires mateixos i crea un conflicte d'interessos. Sí. Sí, és una molt bona pregunta. Efectivament, l'avaluació de la recerca es fa pels propis investigadors. És a dir, nosaltres som una comunitat que ens estem contínuament avaluant els uns als altres, ens avaluem els articles per ser publicats, ens avaluem els projectes que s'han de finançar o no. I, bueno, en aquest sentit, podríem dir, hauria de funcionar en teoria, perquè, en fi, coneixem tots quines són les problemàtiques i quines són les virtuts del nostre treball. Els criteris que es fan servir en quant al retorn a la societat, en com mesurar això, és el que és més crític. En els últims anys, com deia, s'ha generalitzat molt una avaluació, sobretot a les ciències experimentals, jo em refereixo, s'ha generalitzat molt un sistema molt còmode, que és quantitatiu, basat en les publicacions, índex d'impacte, fer números, quants articles tens, quin és l'índex d'impacte, hi ha el factor H, per exemple, que avalua el número de cites en funció del número d'articles que tens, parametritzant tot, i aquesta visió és una visió molt reduccionista, on realment
crec que no s'avalua suficientment el retorn a la societat, com dèiem, l'impacte real que té la recerca. Jo crec que és molt important que anem abandonant aquest sistema tan paramètric, que pot semblar molt objectiu, però és molt reduccionista. I el que passa és que és difícil el que jo dic, que és intentar tenir una avaluació més global de l'activitat d'una persona. Per exemple, quan s'avalua una persona de cara a una promoció, no només s'ha de mirar quants articles ha publicat i en quines revistes, sinó s'han d'avaluar altres coses, la transferència de tecnologia, les patents, per exemple. No tant les patents sol·licitades, perquè una patent la pot sol·licitar i que no es concedeixi i ningú l'avalua i no té massa valor si simplement és una patent sol·licitada. Però l'activitat de transferència és real, on hi ha creació d'empreses, on hi ha patents que estan en explotació. Tot això té un valor que moltes vegades és molt més gran que un article publicat. I crec que no s'acaba de captar aquest tipus d'activitat. I una altra cosa que s'avalua poc, sobretot en el nostre context, en els països anglosaxons s'avalua més, és el mentoring, és a dir, la formació d'investigadors joves. Aquest és un aspecte que jo crec que és molt important i que requereix molt temps i que els investigadors que fan bé aquesta feina s'haurien de premiar, perquè realment és una feina que té un impacte brutal. És molt més important que tu creïs escola, que formis investigadors bons, amb principis ètics, que sàpiguen fer recerca de qualitat. Això tindrà molta més repercussió a llarg termini que no pas el número d'articles que hagis publicat. I aquests aspectes, a vegades, els propis investigadors no els tenim prou en compte quan avaluem la feina dels nostres companys. Llavors, tot va una mica dintre d'aquesta declaració d'hora que deia, que reclamava el tenir aquesta avaluació més qualitativa, que és més difícil, certament, que no és tan fàcil com fer sumes i restes, però que és l'única manera de capturar la riquesa que té el coneixement científic i el que fa és justícia, al final, a l'activitat d'un investigador. El professor Brun afegeix, índex d'impacte no és retorn a la societat. Efectivament. Una darrera pregunta. El professor Jaume Porta diu, una revista en accés obert, com deia en Josep Pla, i això qui ho paga? Aquesta és una molt bona pregunta. Acabo de viure el pas d'una revista en accés obert que s'ha hagut de transferir a una empresa per sobreviure. Una societat científica no pot assumir el cost. Sí. A veure, el problema del model de les revistes és complicat perquè, què passa? Fins ara teníem el model de subscripció, on publicar pels científics és gratis, però has de pagar per llegir. Val? El canvi en el model d'accés obert és a la inversa. Per publicar has de pagar, però per llegir és gratis. Val? Això vol dir que els científics han de pagar per publicar, però l'article el pot llegir tothom. Clar, i la gran pregunta és, bueno, i els científics com paguen a la revista amb accés obert? A mi m'és més còmode publicar una que no sigui d'accés obert perquè no he de pagar. A la d'accés obert he de pagar. I quan he de pagar? Doncs perquè us feu una idea, els que no sou científics, doncs et pot costar entre 1.500 i 3.000 euros o més. Hi ha revistes que és inclús més car publicar amb accés obert. Llavors, clar, la idea quina és? La idea s'hauria de fer un canvi de model total a on les entitats financiadores assumissin el cost de publicar en accés obert. És a dir, i això ja ho fa la Comissió Europea, quan et dona una beca, aquesta beca inclou el pagament de les revistes en accés obert. Com que t'exigeix que tu publiquis en accés obert, paga aquesta quota. Però si tu tens projectes que no són de la Comissió Europea, et surt més a compte publicar en una revista que no sigui d'accés obert perquè és gratis. Val? Llavors, per això deia, és un canvi que s'ha de fer globalment. El sistema que tenim ara mixt, on hi ha algunes revistes d'accés obert, algunes que no són d'accés obert, algunes d'accés obert tenen índex d'impacte, normalment baixos, les que no són d'accés obert són les que estan més ben indexades, és un sistema que ens porta a l'esquizofrènia. O sigui, al final, els investigadors no sabem el que hem de fer, perquè per una banda dius, no, jo èticament crec que he de publicar en accés obert, però és que no tinc diners per pagar
per pagar el que em costa publicar en accés obert. Per tant, segueixo publicant via subscripció. Llavors, per això és un canvi que s'ha de fer globalment a nivell de les entitats finançadores i que realment sigui una cosa global i no tal com ara mateix estem. Estem en aquesta etapa de transició. Jo espero que duri poc i que d'aquí pocs anys ja tinguem un sistema en el qual, igual que nosaltres fins ara, els investigadors individuals no pagaven la subscripció, sinó que la pagava la biblioteca o la universitat, doncs la publicació també hauria de ser d'aquesta manera, o pagar-se a través dels projectes finançats o pagar-se a través de les entitats. O sigui, que s'arribin acords entre universitats, centres de recerca i editorials perquè d'alguna manera es faci això. Algú s'ha de pagar. Jo entenc que les revistes no són gratis, però primer els costos que estaven cobrant fins ara eren totalment sobredimensionats i, per altra banda, bueno, s'ha de fer de manera que es preservi aquesta universalitat del coneixement científic. Bé, sembla que no tenim més qüestions. Finalment, voldria agrair-li, professora Ginebra, la seva participació i també a les preguntes que hi han hagut. I passo la paraula a la presidenta de la secció, la professora Casals. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. També agrair aquesta claredat i sobretot aquests exemples que hem visualitzat. De vegades són conceptes que tens, no? Però anar posant uns exemples que et posen molt patent, no? El tema de la creativitat, l'anar condicionat i bueno, tots els aspectes que hem comentat. Doncs moltíssimes gràcies tant per la presentació com a tots els assistents avui en aquest acte. I només recordar-vos i animar-vos que d'aquí un mes, el dia 27 de maig, tenim les visions de futur de la governança en la ciència, i esperem doncs, retrobar-nos altre cop seguint aquest cicle. Doncs moltes gràcies i fins la propera. Gràcies. Gràcies, Maria Pau Ginebra.